Al setembre es constituirà formalment l'Associació de Municipis de l'Arc Metropolità de Barcelona, un nou organisme del qual Terrassa n'és una de les poblacions fundadores. Una nova entitat supramunicipal que dona veu pròpia als municipis que en formen part davant d'altres organismes de l'Estat. L'associació agrupa els principals municipis situats a l'entorn de la primera corona de Barcelona, que comparteixen projectes i problemes i ara amb capacitat d'actuar conjuntament en aspectes com infraestructures, mobilitat, medi ambient o promoció econòmica. És un organisme legal, vale, per fer front, pues, bueno, per reclamar moltes coses que tenim en comú, ja sigui convocatòries d'ordenació metropolità, ja sigui treballar conjuntament per les infraestructures necessàries. Els municipis fundadors, grans ciutats, que no s'estanquin en ells mateixos i que justament siguin capaços de generar sinergies amb els altres ens locals del territori. Hem de donar resposta també a la inutilitat pràctica dels consells comarcals, que tampoc han sabut gestionar aquestes qüestions per enfortir el territori més enllà de Barcelona. Hem de col·laborar i hem de treballar conjuntament ciutats amb dinàmiques diferents, però amb problemes comuns i solucions que poden ser compartides. És una associació que és necessària per visualitzar, com ja s'ha dit, els desequilibris que hi ha dintre de la regió metropolitana i per reivindicar solucions en diversos temes. D'altra banda, en un ple celebrat a mitges entre presencial i telemàtic per la quarantena que havien de fer alguns dels regidors, s'ha aprovat per unanimitat una modificació del pla d'ordenació per ampliar l'inventari del patrimoni cultural de la ciutat. Dels 269 elements protegits es passarà als 364, 95 més que passen a engrossir l'actual inventari. Per això, alguns permisos municipals que afectin aquests elements se suspendran preventivament. L'oposició ha demanat una comunicació personalitzada als propietaris privats de tots aquests béns. Finalment, el ple ha aprovat també per unanimitat la desafectació de béns demanials, la qual cosa permetrà un reordenament del patrimoni municipal. La desafectació per passar de béns demanials a patrimonials permetrà adaptar-los als usos de les demandes actuals. Són finques, espais o immobles que no es poden fer servir ni cedir a entitats per no complir amb l'ús per al qual van ser creades o comprades.